Hola, soc la Gemma Lienas, autora de Petits contes amb grans valors, il·lustrat deliciosament per Antoni Galmés i publicat per Veda Blog. Aquest llibre està pensat per lectors i lectores a partir dels 7 anys i també per nenes i nens d'entre 3 i 7 anys si els hi llegeixen l'escola o la família. Els contes, són 10 contes, interessaran i entretindran a les criatures perquè es podran identificar amb els personatges, amb alguna de les situacions que s'hi plantegen, perquè hi trobaran dosis d'humor, dosis d'intriga i perquè hi descobriran un personatge fantàstic, el Pollet Blau. També interessarà a pares, mares, educadors i educadores i gent del món de la psicologia, perquè el llibre pretén ensenyar valors ètics, valors que donen pautes de conducta en un moment en què la nostra societat els ha oblidat una mica perquè s'ha tornat molt individualista i molt impacient. Els contes tenen un títol que és lúdic, com aquest, no passa res, i un subtítol que indica quin és el valor que s'hi treballa, respectar el medi ambient. Aquest és un àlbum il·lustrat que és un regal perfecte per Nadal.